En permís de su señoría. Sobre el tribunal. Denunciats de la sèquia de Quart. Denunciats de la sèquia de Quart. Denunciats de la sèquia Benatges i Faitanar. Denunciats de la sèquia Benatges i Faitanar. Denunciats de la sèquia de Tormos. Denunciats de la sèquia de Tormos. Denunciats de la sèquia de Mislata. Denunciats de la sèquia de Mislata. Denunciats de la sèquia de Xirivella. Denunciats de la sèquia de Xirivella. Denunciats de la sèquia de Mestalla. Denunciats de la sèquia de Mestalla. Denunciats de la sèquia de Favara. Denunciats de la sèquia de Favara. Denunciats de la sèquia de Rascanya. Denunciats de la sèquia de Rascanya. Denunciats de la sèquia de Rovella. Denunciats de la sèquia de Rovella. Senyoria, no n'hi ha denunciats. Què vos pareix? Tanquem el tribunal ja? Se tanca el tribunal. Jo volguera, primer de tot, el president de la Generalitat, que està així, i la consellera de Cultura, que han sigut l'ànima que han fet perquè ens donaren aquest reconeixement, ja que tindrem en compte que la UNESCO és una institució internacional i ens dona un reconeixement que quizá així en València no fa falta perquè tot el món considera que el Tribunal de les Aules és un monument històric i nosaltres no li donem importància. De l'estranger venen i donen importància. I només volguera agrair a tots. Avui diu que era molt senzill perquè jo només que tinc que fer que és agrair a tots. Esta és la realitat i este moment en el que estem avui així, celebrant el reconeixement de la UNESCO, al nomenar o al reconèixer el Tribunal de les Aigües com a patrimoni immaterial de la humanitat, no és fruit de 3 o 4 dies. Jo recordo perfectament que ja fa uns quants anys un home que va ser fonamental jo diria que en el dret d'aigües en general, però sobretot i fonamentalment en la defensa com a assessor jurídic del Tribunal de les Aigües, estic parlant de Vicent Giner Boira, va ser el que va moure primerament això que avui es culmina. Per tant, jo no volia deixar de nomenar a aquest home que durant molts anys va ser l'ànima i l'assessor jurídic del tribunal, perquè el tribunal se regeix sense normes, se regeix per la voluntat dels membres, se regeix, en definitiva, per el sentit comú, cosa que moltes voltes ens agradaria que tots els tribunals es regiren per lo mateix. Però, en fi, dit això, es regeix, però, no obstant, té el seu assessorament jurídic com toca per a que en aquelles coses que transcendeixen del mateix tribunal vagin conforme a dret. I aquesta és la tasca que va desenvolupar durant molts anys en Vicent Giner Boira i per això, com ell també va ser l'iniciador, el promotor d'això que avui es reconeix, jo no volia deixar de nomenar-lo. Per tant, jo crec que avui
Jo crec que avui és un dia gran, fonamentalment per a tots vostès, però per a tots els valencians de la Sénia al Segura, perquè este és l'únic tribunal que avui en dia, després de més de 1000 anys, continua funcionant conforme ha funcionat durant tot el temps, continua viu i continua sent reconegut per les lleis vigents. Per tant, és un dia gran que aquest reconeixement hagi transcendit al món sencer a través de la UNESCO. Jo acabe simplement donant-los a tots l'enhorabona i desitjant-los que, conforme ha sigut durant 1000 anys, continuen mantenint aquesta tradició, continuen treballant per la justícia en l'Horta de València i continuen en eixa serietat, en eixe rigor, en eixa bonomia, en definitiva, que és el que ha caracteritzat sempre el Tribunal de les Aigües. Gràcies per la seva atenció. Perdó. Tancarà l'acte, com és lògic, el molt honorable president de la Generalitat. S'havia passat el... No cal presentar-lo, veritat? Per tant, president... Bon dia a tots. Moltes gràcies. En primer lloc, me teniu que permetre donar també l'enhorabona en l'espanyol que es parla a Múrcia, en el castellà, a los murcianos, porque también su tribunal recibe con honor el distintivo de Patrimonio de la Humanidad. Hemos ido juntos, murcianos y valencianos, en defensa de un patrimonio inmaterial, nuestros tribunales de hombres buenos, nuestros tribunales de las aguas y, además, el patrimonio inmaterial sobre el patrimonio material, que es el agua, que es de todos y también distribuïda ha estado a lo largo de los siglos por estos dos tribunales. Enhorabona al Tribunal de les Aigües de València, enhorabona a tots els valencians, enhorabona als llauraors, als regants, enhorabona a les dones dels regants i els llauraors, als fills, enhorabona als abuelos i als avantpassats que estan des del cel, perquè a més així està la Basílica i la Catedral, estan des del cel disfrutant del treball dels anys que han fet possible que la nostra terra siga una terra de prosperitat, de fertilitat i siga una honra per a tots nosaltres. Gràcies als representants de les acequies de la Vega, gràcies als seus presidents, gràcies a l'alguacil, gràcies al ganxo, gràcies a Vicente Giner Boira i a la seva filla que està així, i gràcies a tots els valencians de cor que sabem que avui per a nosaltres és el més gran que se pot tindre, el reconeixement mundial, universal, de la nostra realitat com a poble. Un poble de llarga història, un poble de llargues tradicions, un poble ple d'orgull, un poble ple de sentiment i un poble que sap fer de l'aigua un element de justícia, un element d'honorabilitat i un element també de futur. Totes les generacions de valencians portem a lo cor la terra i l'aigua i així també el nostre tribunal. Enhorabona.